El trànsit també és notícia avui per una altra raó. Aquesta tarda el Congrés aprova un enduriment del Codi Penal per castigar infraccions de trànsit. La velocitat, conduir begut, negar-se a passar un control d'alcoholèmia o no tenir carnet serà considerat delicte. O sigui, a partir d'ara, un conductor que li facin una foto com aquesta, amb un excés de velocitat molt elevat, pot acabar a la presó. Tant si és un bon conductor com si no, anar a certes velocitats, sense carnet o havent begut, serà delicte. La reforma que avui s'aprova estableix penes de presó d'entre 3 i 6 mesos quan en ciutat se superi per 60 km la velocitat màxima. En carreteres, autovies i autopistes, al límit de velocitat establert s'han de sumar 80 km per ser castigats en presó. En tot cas, anar a més de 200 per una autopista serà un fet delictiu, encara que no es provoqui cap accident. Aquestes penes es poden substituir per una multa acompanyada de treballs en benefici de la comunitat. També s'exposa a penes de presó qui condueixi sota els efectes de les drogues o l'alcohol. Per negar-se a passar la prova d'alcoholèmia o de detecció de drogues també hi ha presó, fins a 1 any. Especialment dura és la llei quan es demostra que s'ha posat en perill la vida de les persones o hi ha hagut una conducta temerària. Les penes, en aquests casos, poden arribar als 5 anys de presó sense possibilitat de substitució i als 10 de suspensió de carnet de conduir. Tratamos de que no conduzcan de forma temeraria porque se juegan su vida y la de los demás, ¿no? En materia de velocidad y de conducción con droga o con tasas elevadas de alcohol, probablemente la ley entre en vigor antes del puente de la Constitución. També serà delicte conduir sense llicència. Fins ara era una falta administrativa. La pena se situa entre els 3 i els 6 mesos de presó. Una esmena del Senat, que ha de ser ratificada avui, permet que fins a l'1 de maig no se sancioni a qui no tingui carnet.